I em permetran que, com ha fet el senyor Hernán Cortés, una petita publicitat d'Oxfam, jo també em faci una en nom de l'oficina antifrau. Estem tancant la matrícula del màster de prevenció de la corrupció que estem fent amb la Universitat de Barcelona. Encara queden places de matrícula. Hi ha a la sala, hi ha alguns antics alumnes que els hi poden parlar de les excel·lències d'aquest màster i els convidem a tots a inscriure's si és del seu interès. També recordar una mica, m'agradaria, dos elements d'atenció que hi han hagut al llarg de tota la sessió d'avui, que és, jo diria, la tensió entre la visió optimista i la visió pessimista dels problemes que s'han plantejat. En algun moment la intervenció d'en Manuel Villoria o fins i tot alguna part de la intervenció de les taules rodones donaven una visió d'un cert pessimisme, no? com si ens estiguéssim enfrontant a un mur molt complex. Manuel Villoria parlava de les potentíssimes corrents de fons del sistema econòmic que reforcen tots els elements de corrupció. Però també, juntament amb aquesta visió pessimista, hi ha hagut elements optimistes. El mateix representant d'Oxfam ens deia en un moment: nosaltres som positius i les dades que ha presentat Oxfam eren realment preocupants, però ells deien: nosaltres som positius. O sigui, hi ha també elements d'optimisme que segurament estan emmarcats també per una necessitat d'una visió de continuïtat, una visió de solucions, que només són solucions si es plantegen a mig i llarg termini. No hi ha solucions màgiques per demà, però sí que hi ha solucions basades en la constància. I fins i tot hi haurien alguns elements d'evolució que podríem considerar clarament positius. Per això potser la posició més raonable seria la d'un realisme actiu, un realisme possibilista, un realisme informat, amb dades, un rigorós, amb elements de totes les aportacions científiques que s'han fet avui, i clarament orientat a dos elements: a la millora de la qualitat de les nostres democràcies i al bon govern, amb tots aquests elements de benestar que ens aporta el bon govern. A mi m'agrada també repetir unes paraules que jo crec que amb el director de l'oficina coincidim, recordar que nosaltres som un estat social i democràtic de dret. El primer objectiu és que som un estat social, amb el contingut de polítiques de benestar i, en definitiva, polítiques d'igualtat que hi ha darrere això. I m'ha agradat també la idea aquesta de fragilitat, no? De tot això que hem parlat, l'extraordinària fragilitat d'aquestes estructures que sustenten la nostra convivència. Hi ha una cançó de l'Sting que es diu Fragile, que és molt bonica, que parla de la fragilitat de la vida humana. Doncs la vida democràtica també té aquests elements de fragilitat que fan que l'haguem de cuidar especialment. Des de l'oficina antifrau el que defensem és que fa falta una visió global, general, per solucionar els problemes de corrupció. Que fa falta una agenda política global. Trobem a faltar una resposta política, unitària, integrada, que agrupi totes aquestes polítiques en una única agenda. Ens animen algunes coses, per això. L'any passat vam fer nosaltres un debat que estava pensat sobretot sobre el tema d'alertadors. Ja tenim en el Parlament de Catalunya una llei d'alertadors. Ens agradaria que l'any que ve, quan repetim una sessió com aquesta, en el curs d'estiu, puguem parlar de que ja tenim en el Parlament de Catalunya, i fins i tot millor el Parlament de l'Estat, una proposta d'acció política, de pla nacional, de pla integral contra la corrupció. En l'interim, nosaltres seguirem treballant per construir, en la mesura que pot, una organització amb les nostres competències, que esperem també que aviat s'ampliïn, i la nostra capacitat d'influència, polítiques que millorin la lluita contra la corrupció. Res més per la nostra part. Agrair a tots vostès la seva assistència. Alguns hem vist que repeteixen, per ser
també els agraïm la contumàcia en acceptar les propostes de l'Oficina Antifrau i esperem veure'ls també l'any que ve. Moltes gràcies.